l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, en el seu article 54, estableix: La Generalitat ha de vetllar perquè la memòria històrica es converteixi en símbol permanent de la tolerància, de la dignitat dels valors democràtics, del rebuig dels totalitarismes i del reconeixement de totes les persones que han patit persecució. A causa de llurs opcions personals, ideològiques o de consciència. Tinc 14 anys. Soc a la plaça Sant Jaume. Tothom mira cap al balcó i no puc sentir prou bé les paraules de Macià. Proclamo la República Catalana. Proclamant la República Catalana com a estat integrant de la Federació Ibèrica. Ara, aplaudiments, alegria, multitud de gent per les Rambles cridant «Visca Macià, mori Cambó i visca la República Catalana». Uns quants anys després d'això, seré reclutat per anar al front d'Aragó i el meu pare morirà als bombardejos de la Barceloneta. Si la república hagués estat ben consolidada, possiblement ens hauríem evitat la tragèdia de la Guerra Civil. Generalment, els ferits ens arriben de nit, perquè el bombardeig és tan intens que durant el dia no els podem moure. Així que recollim els ferits molt després de la batalla. De vegades ens hem d'esperar moltes hores i per aquesta raó a molts dels ferits no els podem salvar. Ja és massa tard. Em sembla important recuperar la memòria històrica de la Guerra Civil. També hi ha coses positives per aprendre. La participació dels voluntaris de les brigades internacionals com a símbol de la capacitat dels éssers humans per unir-se per damunt de les fronteres en una causa justa. Són les 9:06 en punt. I una terrible consternació s'apodera de Granollers. La ciutadania embogeix de por, de ràbia i d'impotència en veure buidar les bombes de sota els avions i davant la visió dantesca de la ciutat. Tot ella difuminada per una espessa boira de fum i pols, com una gran manta. La memòria històrica ha de ser totalment objectiva i hem de ser prou valents per reconèixer les víctimes que vam fer nosaltres a la rereguarda en aquell temps i recuperar-los com a víctimes innocents d'una guerra que no tenia d'haver passat mai. La grandesa de la democràcia és que, a diferència dels règims totalitaris, és capaç de reconèixer la dignitat de totes les víctimes de la intolerància. Més enllà de les opcions personals, ideològiques o de consciència de cadascú. La preservació de la memòria històrica d'un país és, doncs, una expressió de la seva llibertat. La reivindicació del compromís polític de la ciutadania per la conquesta de les llibertats és una manifestació de cultura democràtica. Les polítiques públiques dutes a terme pels governs per recordar l'esforç de les persones que lluitaren per restaurar els principis democràtics davant l'opressió de les dictadures són un senyal d'identitat de l'estat democràtic. No se sap la durada de la treva. Ho decideixen els emissaris, que són els que estan entre dos focs. La norma és no parlar ni de política ni de guerra. Sols fer l'intercanvi. I fumar. En aquest cas no la pipa, sinó el cigarret de la pau.
uns trets a l'aire com a fi de treva, i la guerra segueix el seu curs. Una guerra ho transforma tot. No es guanya ni es perd. Tothom hi perd. La memòria històrica no és que sigui important, és imprescindible. Les autoritats republicanes espanyoles decideixen evacuar els hospitals de Molló i de Camprodon cap a França. Trepitjant una capa de neu de més de 50 centímetres, mostrem un coratge sobrehumà per fugir de tot perill. Les cicatrius espantoses de les ferides apenas cicatritzades s'obren novament. A cada sotrac, la sang brolla de la nostra carn esquinçada. Ensecada, putrefacta. Retornada la gran calma, ara podem adonar-nos del que ha estat l'èxode espanyol, dels horrors que engendra la guerra i les seves terribles conseqüències que no s'esborraran mai de la memòria dels que han viscut. Per fi, arribem a la nostra nova llar. Som en un camp de concentració que han fet a la platja d'Argelers. Les persones grans i els ferits tenen problemes de salut. I tot i que hi ha metges entre els refugiats, no tenen medicaments per poder alleujar-los. L'únic que poden fer és deixar-los morir. Després, nosaltres els enterrem a la sorra. N'hi ha que decideixen llançar-se al mar, suïcidar-se, mentre els familiars se'ls miren amb la vista perduda. Estem tancats. Tot plegat sembla una ratera. Un poète francès diu «Tant que je pense à toi, tu n'es pas tout à fait mort. I si mentre penso en tu, no t'has mort del tot». Un element comú de la reivindicació de la memòria col·lectiva ha d'ésser, primerament, homenatjar els protagonistes de la llibertat davant la tirania per llur abnegació i llur sacrifici. I difondre'n l'exemple a les generacions futures. El so eixordador de les rodes que frenen m'arriba de lluny. Em sostinc dreta, com la majoria de les altres dones. He de concentrar-me i comptar que han estat 5 els dies i 5 les nits. 5 llarguíssims dies amb les seves interminables nits, el temps que hem viatjat comprimides com a bestiar. He vist dones mortes i dones destinades al crematori i els seus fills agafats a les faldilles amb el cap cot. I el fum dels crematoris. I les cendres. Saber pensar, ensenyar-nos a pensar, perquè és així com anem descobrint el que han fet bé i el que han fet mal. I això ens ajuda a no repetir coses que no s'han de fer. Esposa meva, la més bona i estimada de les esposes. Me sento serè i tranquil. Aixeca el cap. Aquest amor que afrontaré plàcidament i serenament dignifica. Vida meva, moriré estimant-te. I el darrer pensament serà per tu i els meus fills amb l'amor a Catalunya. Te besa el teu espòs, Lluís. És important, abans de passar a la pàgina de la història, que les víctimes tinguin un reconeixement públic.
Després d'estar 20 dies a la Jefatura Superior de Policia de Via Laietana, som interrogats i torturats impunement per policies responsables de la repressió dels treballadors de la SEAT. De la comissaria passem com a reclusos a la presó model durant 6 mesos. Fent un símil amb l'automòbil, per a mi la memòria històrica és com el mirall retrovisor. Per avançar amb seguretat cal de tant en tant mirar enrere. Un dels dèficits de la transició a la democràcia fou la institucionalització de la desmemòria i l'oblit de la tradició democràtica i els seus protagonistes. Els quals, no obstant això, són els que donen un sentit i un valor especial al sistema polític actual i als drets i les llibertats de què gaudeix el conjunt de la societat. Nosaltres, catalans de diferents tendències, pertanyents i no pertanyents a organitzacions polítiques de diversos sectors de la població. Obrers, camperols, estudiants, intel·lectuals, professionals i ciutadans en general, reunits en assemblea, exigim la consecució de l'amnistia general, l'exercici de les llibertats democràtiques i el restabliment de les institucions democràtiques de Catalunya i de l'Estatut d'Autonomia de 1932 com a pas previ a l'autodeterminació. Barcelona, 7 de novembre de 1971. La història no es repeteix mai. Això és ben sabut, però ensenya. L'ensenyança de l'Assemblea de Catalunya i de la seva unitat caldria tindre-la avui molt present. Estimat germà Quim, la nova és escueta, condemnat a mort. Han portat a terme una venjança irracional. Seria molt difícil exposar els meus sentiments en aquests moments. Fàstic és el que sento. Accepta aquestes línies com a afirmació dels meus sentiments vers vosaltres. Jo he trencat amb tot i accepto les meves responsabilitats. Sang que es vessarà, però no inútilment. Bé, xiquet, tot el que possiblement podria dir-te va dins d'aquestes línies i en la tristesa del vent. T'estima? Salvador Puig Antic. Salut i anarquia. Que a cap país del món existeixi la pena de mort. Oblidar una injustícia ens condemna a repetir-la. Els membres de la Junta de Govern del Col·legi d'Advocats mostrem la conformitat i s'aprova la proposta i, en conseqüència, lo següent. Organitzar un gran congrés en defensa de la cultura catalana. Dirigir-se al ministre d'Educació i Ciència demanant que se suprimeixin tots els obstacles que impedeixen l'ensenyança del català en l'horari escolar a les escoles de Catalunya i donar un sentit ampli i no restrictiu a la interpretació de la llei sobre la matèria. Barcelona, 28 de gener de 1975. Tota societat necessita la memòria històrica, sobretot per fer un futur que signifiqui un avançament. Amb aquesta finalitat es crea el Memorial Democràtic, l'instrument amb què la Generalitat de Catalunya ha de portar a terme polítiques públiques destinades a la recuperació de la memòria de les víctimes de la Guerra Civil. I de les persones, les organitzacions i les institucions que van fer front a la repressió política, social, cultural i nacional d'un règim ignominiós. El Memorial Democràtic té la voluntat de formar part d'una xarxa internacional juntament amb altres institucions de la memòria. Que basin llur activitat en la difusió i el coneixement dels valors democràtics de l'antifeixisme i l'antitotalitarisme.
El Memorial Democràtic vol ésser l'expressió de la pluralitat de memòries en el marc de la lluita per les llibertats democràtiques. I porta a terme la seva activitat des de diferents perspectives. Ideològiques, de consciència, socials, culturals, lingüístiques, nacionals, de gènere i d'orientació sexual. Llei aprovada pel ple del Parlament el 24 d'octubre del 2007.